130 infants de 0 a 3 anys acompanyats per familiars i amics van participar aquest diumenge al concert de nadons que va tenir lloc al Teatre Auditori Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. En total, l'auditori va aplegar més de 400 persones en un concert on, sobretot, els nadons són invitats a escoltar. Es busca una experiència de proximitat, una vivència de la música en la que no hi hagi intermediaris, ni butaques, ni escenari. Així, la disposició del públic és en un format reduït al voltant dels intèrprets al mateix escenari. El públic assistent es va repartir entre els tres concerts que s'oferien al llarg del diumenge, a 2:15 del matí, a les 12 del migdia i a 4:45 de la tarda. El concert estava interpretat per 5 músics que tocaven diferents instruments, un espectacle de música i llum que invitava a participar els més petits. Aquests concerts estan organitzats a l'Hospitalet de l'Infant per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament del municipi.